Hola, feliç últim divendres de l'any 2018. Sembla mentida, però ha passat aquest volant, així volant, com una mala cosa. Estic molt contenta de fer aquest directe avui, perquè sempre que fas a final d'any una mica no sé si ho fas tu, però bueno, jo faig una mica com el repàs de l'evolució que he tingut aquest any, i com que jo m'ho apunto tot, soc molt d'apuntar-me fites o coses que em preocupen, etc. Llavors ho repasso, és com per exemple puc agafar l'agenda de l'any passat i mirar com estava el desembre, i me trobo les coses que em preocupaven o quins reptes m'havia posat, etc. I això és genial perquè llavors te n'adones de com està anant la teva evolució, no? Ja ho diuen que el que no ho pots medir no saps si has arribat o no hi has arribat, no? Llavors, és molt xulo poder fer aquest directe avui, des d'aquí, des del grup de Viatge a la Felicitat Conscient, i estic supercontenta perquè jo estic encantada de tot el camí que he fet per arribar fins aquí, no? T'ho explicava al post d'avui de la fanpage i et deia que ara on estic ara no va començar fa un any, no va començar fa 2 anys, no em va començar 3 ni 4, fa més de 5 anys. De fet, diria que el meu primer coach el vaig agafar fa 7 anys i ja li vaig plantejar a on volia anar, quin estil de vida volia estar portant. I no t'atabalis per pensar, ostres, he d'estar 7 anys per complir un somni, etc. Evidentment dependrà del que vulguis fer, no? Però al directe d'avui el que et vull explicar és una mica el procés que jo segueixo per construir un somni, una meta, un objectiu, el que sigui, com ho diguis. A mi m'agrada anomenar-lo projecte, no? Per què li anomeno projecte i per què et convido que li diguis projecte? Perquè un somni la ment ho pot concebre com algo molt efímer o molt poc tangible, molt eteri. I un objectiu o una meta, que a mi m'agrada, o repte, o desafiament, tria la paraula que més t'agradi, però al final que sigui una paraula que t'inspiri cap a crear-lo. A mi m'agrada projecte perquè és una manera que sé que l'he de construir, que m'hi he de posar, que hi ha d'haver una part meva activa. Els projectes tenen col·laboracions, no cal que els facis tu sol, i són grans, i són camins. Tu saps que un projecte no el penses avui i demà ja el tens fet. I moltes vegades quan ens proposem un propòsit o una meta o un somni, ens envaeix aquella angoixa de, ostres, m'agradaria tindre-ho ja, m'agradaria arribar-hi ja, i aquesta mateixa angoixa no et deixa ni tan sols disfrutar del camí cap a la construcció d'aquest somni, no? Llavors, et parlaré de les coses més evidents o més indispensables que jo crec que has de tenir en compte si vols construir un propòsit, val? T'explicaré la meva història, per si no em coneixes, però jo quan vaig acabar la carrera vaig fer educació social, i quan vaig acabar als 21, de fet no vaig acabar, però allò que et queden 5 assignatures, que t'has passat l'últim any sense fer res, o sense fer pràcticament res. Total, que la meva mare tenia una botiga de dietètica, una arboristeria, al barri de la Bordeta de Lleida. És un barri perifèric, si no ets de Lleida i no saps de què et parlo. I, jo l'ajudava de tant en tant, com és això que era la filla, som 4 germans, jo soc la petita i era la que estava disponible d'hores, l'ajudava quan calia. I es va fer mal, es va caure i es va trencar la clavícula, amb el que em vaig tindre que quedar a la botiga obligatòriament 4 mesos, que va estar de baixa, i jo no tenia feina, jo havia acabat, o tenia la carrera així a mitges d'acabar, però no estava fent allò, no treia cap profit, allò que diuen quan tens 20 o 21 anys no està fent res amb la seva vida. I em vaig tindre que quedar a la botiga 4 mesos. Clar, amb 21 anys, una botiga dedicada a la salut
els clients no em feien ni cas, ja t'ho dic ara. Jo, a més, en aquella època era molt tímida i parlar amb la gent i atendre'ls doncs, em resultava abrumador, no? I, bueno, què va passar? Que jo, si dic una cosa, és que quan treballo, quan faig alguna cosa, la vull fer bé, ¿vale? És una mania que tinc. Tot el que no m'agrada fer les coses de qualsevol manera, això a vegades et va bé, a vegades, si tu prens des de la base del perfeccionament, no va tan bé, perquè deixes de fer coses perquè si no et surten bé tal. Això és una cosa que, si et passa, t'animo a que ho superis, perquè no et servirà de res. I, bueno, què va passar? Doncs que vaig dir, ostres, jo no puc estar treballant en aquesta botiga i sense saber o sense dominar el tema, no? Jo sí que havia fet un curs de 15 dies intensius amb lo més bàsic, no? de productes, etc., i fitoteràpia i naturopatia, però eren 15 dies de cada dia 6-8 hores de curs. Sí que sabia lo bàsic, però creia que em feien falta més eines. La qüestió és que em vaig posar a estudiar, no? Estudiar, com estudiar a mi se'm donava bé, doncs, bueno, cap problema, naturopatia, flors de Bach, teràpia de polaritat, kinesiologia, bueno, no sé, ja he perdut el compte de tots els cursos que he fet. I a mi m'encantava i disfrutava i, bueno, em va donar l'oportunitat de descobrir que m'encantava el tema de les teràpies, que m'encantava anar al fons de la qüestió, no? Com que jo em dedicava a vendre productes, no entenia, no? I per què aquest producte, si té aquests principis actius, perquè a una persona li va fantàsticament bé i a una altra persona ni se n'entera que li funciona. I a mi m'intrigava molt saber quines altres variables estaven succeint allí, no? Perquè un producte, si el vens per això, doncs t'hauria de funcionar, no? Llavors va ser com vaig començar a descobrir tot aquest món més energètic, tot aquest món més emocional, totes aquestes parts nostres que també col·laboren i que no tot és ultraracional i tot és blanc o és negre, sinó que tot té moltes coses per allí enroscades, no? Llavors, com que soc tan de mente inquieta, d'investigar, m'encanta investigar i explorar, doncs vaig anar fent, i vaig seguir endavant amb la botiga, etc. I, bueno, què va passar? Que després de 15 anys, o ja abans, quan portava uns 10 anys amb la botiga, vaig començar a notar com un buit, com una sensació de això no és exactament el que jo vull fer. És com, és còmode, ho tinc dominat, els meus clients estan encantats, a mi m'agrada, perquè no era algo que em desagradés, a mi treballar amb la gent sempre m'havia agradat, no, quan ho vaig descobrir em vaig començar a agradar, no? Però realment treballar directament amb la gent m'agradava, però me quedava només amb la superfície. Jo estava a la botiga, treballava amb taulell, sí que feia les teràpies paral·leles, però clar, no li dedicava les 8 hores del dia a les teràpies o al ioga, etc., sinó que li dedicava, jo feia les meves 8 hores a la botiga, treballava de dilluns a dissabte i a les hores extra era quan ho dedicava a les teràpies, al ioga, etc. Al final acabava treballant 1 o 2 hores de dilluns a dissabte, tenia molt pocs dies de festa, tenia molt estrès i la insatisfacció estava començant a instal·lar-se en la meva vida. Què passa? Que quan portes un temps que et sents insatisfeta, doncs, bueno, al principi és incòmode i dius, bueno, estic insatisfeta i tal, però conforme va passant més temps, la insatisfacció es va convertint en frustració, després es va convertint en impotència i pots arribar a un punt en què creguis que no és possible viure de cap altra manera, no? És com, bueno, doncs és que no pot millorar, és que això és així, no? Vindria a ser no l'acceptació, sinó quan et rendeixes, quan et resignes. L'energia de la resignació és molt diferent a la de l'acceptació. L'acceptació t'allibera, la resignació t'enfonsa. És tan fàcil de sentir-ho al cos i sabràs distingir si estàs acceptant o estàs quedant-te allí en la resignació. Llavors, què va passar? Que, ostres, hi havia una part de mi que estava molt malament treballant a la botiga perquè se sentia desconnectada i em sentia desconnectada de la meva essència, em sentia desconnectada de les meves potencialitats,
creia que podia fer molt més, creia que estava només ajudant a la gent, però d'una forma superficial, i a mi això em donava molt... Bueno, no em feia ser feliç, no? Podia ser feliç, més o menys, no? Però no em donava aquella satisfacció més profunda. I, bueno, quan una idea d'aquestes se t'instaura al cap i te n'adones que fent el que vulguis, perquè sí que vaig posar una persona, vaig tenir una noia treballant a la botiga encantadora, que va ser que la Rosa era com... Bueno, i de fet vaig trobar, mira, no me'n recordava, vaig trobar a la meva treballadora ideal també seguint aquest esquema que t'explicaré avui. I bueno, vaig provar un munt de coses, no? Vaig posar amb una persona, vaig tancar a migdies, bueno, feia les mil i una, però no hi havia manera. Jo em volia vendre aquell negoci. No era, és igual, jo no el volia tenir aquell negoci, perquè no era el meu somni. O havia sigut el somni de la meva mare, que era la que el va construir, i jo el vaig adquirir, fantàstic els primers anys, però després ja no ressonava amb mi, aquell negoci no era el meu somni. Per tant, des de que vaig descobrir, o me'n vaig adonar, gràcies a aquesta insatisfacció, que per això és interessant que escoltis el que sents, perquè les emocions et parlen, no? La insatisfacció et parla també d'això, no? Que no estàs fent el que voldries fer, no hi ha una coherència entre el que vols i el que estàs vivint, no? Llavors la insatisfacció és una gran guia per veure què és cap a on hauries de tirar, no? I al final vaig fer una sèrie de coses, però avui et donaré com els passos més claus per si vols fer un canvi, que no cal que sigui un canvi de vida com el que vaig fer jo, que va ser canviar de feina, amb la qual no només va ser canviar de feina, sinó treballar-me totes les històries familiars que tenia, perquè era un negoci familiar, no? I no és el mateix deixar una feina que ni te ve ni te va, que deixar una feina que és el legado familiar, no? T'has de treballar històries familiars també, i això a vegades també es fa més llarg. Però al final el procés sempre és el mateix, val? Llavors serà més llarg o serà més curt, però tant si vols deixar de fumar, com si vols canviar de feina, com si vols canviar de ciutat o de casa, o et vols posar a estudiar un idioma, o et vols posar, jo què sé, o vols tenir un fill, o vols tenir una parella, o el que sigui. Qualsevol propòsit que vulguis posar-te seguirà una sèrie de passos, ¿vale? Què és un propòsit més gran? És un elefant de propòsit? Doncs t'hauràs de donar més temps, no siguis ansiós i diguis, ostres, vull tenir un negoci d'èxit, ara que està tan de moda ser emprenedor, no? No et pensis que ser emprenedor és qüestió de, ostres, en un any estaré montado en el dólar i, seré la hòstia. Pues no, desenganya't. És molt difícil, hi haurà gent que ho haurà aconseguit, però des de luego hi ha una feina prèvia que no es veu. Jo ara porto 2 anys que vaig vendre'm el negoci i hi havia una feina prèvia de 5 anys abans de fer-ho. I això potser no es veu, o si no em coneixes, doncs no ho veus, però la gent que em coneix ha vist tot el procés, no? Totes les caigudes, tot el tirar enrere, ara provo això, ara torno a tirar enrere, ara ho deixo estar, ara torno enrere... Van ser 5 anys així, endavant, enrere, endavant, enrere, endavant, enrere. Per tant, te passo les meves idees com a més bàsiques, perquè no te passi el que me va passar a mi de tirar tantes vegades enrere, tot i que cap pas enrere és un pas enrere en realitat, sempre és un pas endavant, perquè si et cal retrocedir és perquè hi havia alguna cosa que no havies acabat de perfilar, no? I ja saps que els autosabotatges són fantàstics i t'avisen de tot el que no has alineat bé, amb la qual cada vegada que tires enrere simplement és una oportunitat per polir aquella part que encara no havies atès, que no l'havies fet conscient i que per tant no l'havies transformat. Per tant, una cosa que vull que tinguis clara, cada una de les decisions que prens a la vida t'atança al que vols o t'allunya del que vols. I cada una de les decisions vol dir, des de l'hora que t'aixeques, a lo que menges, a
les persones amb qui et relaciones, al que dediques el temps lliure. Totes aquestes petites decisions són el que conformen la teva vida. Moltes vegades creiem que són les grans decisions el que fan que la teva vida sigui d'una manera o d'una altra, doncs això, el canviar de feina és una gran decisió, no? El canviar de ciutat, etc. I és una gran decisió, però les petites decisions que prens cada dia també van movent el teu volant, la direcció de la teva vida, la van girant. Per tant, fixa't més en aquestes petites coses que conformen la teva vida i que fas cada dia i permetre't veure si t'atancen al que vols o si t'allunyen al que vols. Per exemple, si una de les teves metes pel 2019 doncs és sentir-te més sana, i ara t'explicaré que ho has de concretar molt bé, són totes aquestes petites accions que fas durant el dia les que o t'atancen a sentir-te més sana o t'allunyen a sentir-te més sana. No és només una acció o només una decisió, sinó que són petites decisions, és un conjunt, és un sac de decisions. Llavors, ets la suma de les teves decisions, per tant, responsabilitza't de la teva vida. No em cansaré de dir-t'ho. Quan busquem excuses, quan busquem culpables, no ens estem fent responsables de la nostra vida, no ens estem fent responsables de la nostra part. No t'estic dient que tens el control de tota la teva vida, perquè no el tens. De fet, tens molt poquet control, però aquest poquet control, agafa'l i actua amb aquest control que sí que tens. Ja ho he explicat en altres vídeos, que el que tu sí que controles és el que tu penses, el que tu sents, el que tu fas, el que deixes de fer, el que tu dius, el que deixes de dir. El que tu sents ho pots gestionar o ho pots drenar o ho pots redirigir, perquè al final les emocions també venen de lo que penses, de com enfoques la vida, etc. No me vull liar amb això perquè estaríem 3 hores aquí de vídeo. Però proposa't aquest repte o aquest projecte com una construcció. Als alumnes que venen a ioga sempre els parlo dels elements, com que jo treballo amb les bases de la teràpia de polaritat i la teràpia de polaritat agafa els 5 elements de la medicina ayurveda. Llavors tens l'èter, que l'èter és l'espai. Sempre abans de fer realitat un propòsit li has de donar espai. I li has de donar espai, i el primer espai que li has de donar en aquest somni és mental. No podràs materialitzar res, materialitzar bé de matèria, de tocar-ho, de fer-ho terra. No podràs materialitzar res a lo que no li hagis donat espai. És com si volguessis tenir un fill i el teu cos, i no hi hagués espai al teu cos. Fa poc va venir una clienta que a més és molt amiga meva i va venir no per temes d'estrès, sinó perquè volia tenir el segon fill i no hi havia manera de quedar-se embarassada. I amb Camilla, com que treballes molt bé el sistema energètic del cos, el seu cos estava completament tancat. No en volia saber res i no tenia gens d'espai. I en el seu cas li vaig dir, comença a recuperar espai propi, perquè no tens espai. Llavors, si a la teva vida no hi ha espai per tu i tampoc no hi ha espai per una nova vida que estàs intentant que vingui, doncs fes espai. El primer pas sempre és fer espai, buscar un espai. Si vols construir una casa, primer necessites un terreny on edificar la casa, si no, no la podràs construir. I abans d'edificar la casa, tu la pensaràs, tu li crearàs un espai mental. Per tant, per això és tan important que escriguis el teu somni, el teu projecte, la teva meta. Escriu-la, pensa-la, però escriu-la, perquè ja l'estàs materialitzant, ja estàs començant a baixar-la del món de les idees i agafes un boli i la materialitzes. Què passa? Que quantes vegades has desitjat alguna cosa i a la que te poses a escriure-ho
no saps molt bé com escriure-ho, o no saps com descriure-ho, o fins i tot et fa pal escriure-ho, et fa por. I si ho escric i després canvio d'idea i resulta que no vull això, sinó que vull una altra cosa. És igual, perquè la flexibilitat ha d'existir, val? Que escriguis un somni no vol dir, o un projecte, no vol dir que l'hagis de fer a rajatabla i que no el puguis canviar. Sisplau, dona't flexibilitat i dona't la possibilitat d'anar-lo adaptant a les teves necessitats, perquè tu ara mateix ets d'una manera i conforme vagis atansant-te al que vols, t'aniràs transformant. És inevitable, és necessari i, de fet, si no et transformes, no arribaràs allà on vols anar. Perquè has de ser d'una altra manera per arribar allà. És a dir, la teva identitat ha de créixer. Perquè si ja estiguessis allí, la teva identitat i el teu somni ja hi hauria coherència, ja estaries vivint-ho, no? Per tant, no hi hauria creixement. Val? Bueno, una altra cosa important, t'estava parlant de l'espai, que és molt important donar-li espai mental amb aquella idea que a vegades és vaga, si és un projecte gran com canviar de feina o construir una feina que t'apassioni, que estigui alineada amb els teus valors, amb el que t'agradaria, amb el teu estil de vida somiat. Per exemple, en el meu cas, jo somiava amb un estil de vida que em permetés no treballar els dissabtes, fins i tot no treballar els dilluns si no en tinc ganes. Els dilluns al matí, per exemple, jo sempre me'l deixo bloquejat per si el cap de setmana ens hem anat a algun lloc i estic cansada i vull descansar el dilluns al matí, o me'l deixo per a mi, per poder planificar, per poder prendre una mica de consciència cap a on estic anant, què és cap a on he de tirar, etc. I molts dilluns els tinc dedicats o a descans i recàrrega d'energia o a foco, a enfocar cap a on vull anar. Doncs jo això ho volia, tenia clar que volia viure amb aquesta llibertat de moviments, o doncs això, ara estic fent una classe en directe, o igual que faig sessions personalitzades i també les faig online, amb la qual jo no m'he de desplaçar, l'altra persona tampoc s'ha de desplaçar, i si és d'on sigui, doncs no hi ha problemes d'horaris, de res. Llavors, això jo ho havia de descriure, i jo al principi no m'atrevia a pensar en aquesta idea. Em costava molt pensar en l'estil de vida laboral que porto ara, perquè ho trobava tan lluny, portava tants anys treballant en un lloc físic, en una botiga que has d'obrir, sí o sí, de dilluns a dissabte, has d'estar totes les hores allà. Ho veia tan lluny d'un horari que diguis, ostres, aquesta setmana treballo 4 hores el dilluns, en treballo 8 el dimarts, en treballo 3 el dimecres. Per mi era inconcebible, alguna cosa així, no? Era com pots viure així. Per tant, escriu, escriu el teu propòsit, el que vulguis, però escriu-lo. Concretar-lo vol dir, si el teu propòsit és guanyar salut, no posis guanyar salut, sinó concreta què és per a tu guanyar salut o tenir salut, perquè ho has de poder medir. Si no ho pots medir, no sabràs si has aconseguit aquest objectiu, aquest propòsit. Si vols guanyar salut, doncs pots dir, com ho sabré jo que he guanyat salut? Doncs, per exemple, si puc córrer, posa 8 quilòmetres i els puc córrer a trote tranquil·lament sense acabar morta i tirada pel terra. O puc fer, no ho sé, o en temes d'alimentació, que diguis, ostres, doncs concreta, si el que vols és deixar de menjar processats i dius, doncs vull menjar més menjar real i vull reduir els menjars processats a 1 a la setmana, per exemple. Això és medible, perquè saps que és 1 a la setmana, o el que sigui. És igual, si volguessis deixar de fumar, que ho puguis medir, que diguis, posa-li data i digues, vull deixar de fumar l'1 de març i amb aquest 1 de març fumaré 0 tabac i ja està. I podré pujar a un tercer pis sense ofegar-me,
què sé, coses que puguis medir. Vale? Per tant, escriu el somni, o el desig, o el projecte. 2, concreta'l. Posa-li una data, posa-li maneres de medir-lo. Doncs, per exemple, a veure, deixa'm pensar. Si, per exemple, tens el somni, el projecte, tan senzill com aprendre un nou idioma, estudiar anglès, que també és un d'aquests propòsits que cada any estan per ahí, no? Vull estudiar anglès. Doncs, de quina manera sabràs que has millorat el teu anglès? Doncs que diguis, doncs mira, puc tenir una conversa de més de 20 minuts amb una persona anglesa i de forma fluida. Serà una bona manera de medir-ho. O el que sigui, o puc fer una redacció i no tinc faltes d'ortografia, o no em costa expressar-me, etc. La manera que tu creguis que ho podràs medir. Hem dit, posa-hi una data, hem dit, concreta-ho. Què més tenim per aquí? Molt important, una vegada hagis definit el teu objectiu, sigui el que sigui, fes-lo més gran. Què vol dir fes-lo més gran? Atreveix-te a pensar en gran. Moltes vegades no ens atrevim a fer-nos un propòsit gran de veritat perquè està per allí la sombra de i si no ho aconsegueixo, i si ho intento i fallo, o bueno, és com lo típic de mira, vull canviar de feina i m'encantaria cobrar 2.000 euros, però si en cobro 1.500 ja en tinc prou. Quan te poses a somiar, no te quedis amb el ja en tinc prou. O si vols fer dieta i dius, mira, és que m'agradaria pesar 50 quilos i poder córrer 10 quilòmetres, però em conformo amb pesar-ne, jo què sé, 55 i córrer 3 quilòmetres. No, ja ho veurem on arribes, però d'inici no te tallis les ales, d'inici somia en gran. Fes-lo gran. Si t'has proposat canviar de feina o emprendre, i t'has proposat emprendre i, jo què sé, tenir 10 clients, dobleu. Per lo menys dobleu. Hi ha un llibre molt famós que et parla que multipliquis per 10 els teus somnis. I això encara és més bèstia. Però realment és una manera de trencar les teves barreres mentals. Quan és un somni que realment et proposa que et trenquis amb el teu nivell de vida, amb la teva zona de confort i trenques d'una manera tan brutal, doncs clar, necessites trencar aquestes barreres mentals. Sempre serà la teva ment la que t'impedirà assolir un objectiu. És el que et deia abans, responsabilitza't del canvi. No són els altres, no és la crisi, no són els diners, no són... és igual, les 1000 excuses que et puguis posar. Sempre són barreres mentals les que t'estan impedint arribar-hi. I quan te'n trobis una, digues, hombre, mira, una altra barrera, doncs vaig a transformar-la. Si és una creença, doncs treballes les creences o el que sigui. Ja t'he dit que ens podem estar 3 hores aquí parlant amb això, però bueno, intentaré anar el més concreta possible. Si mentre teniu alguna pregunta, em podeu preguntar, a veure si avui veig alguna cosa. De moment no estic veient comentaris, però si no, m'escriviu i tal. Tinc una pregunta que m'ha fet l'Alba abans per missatge privat i al final de tot la contestaré. Una altra part important. Busca una ancla suficientment gran que tiri de tu. Què vol dir buscar una ancla? Això és tan important com que defineixis bé el teu propòsit i com que el facis gran. T'estava dient, pensa en gran. Si tu has de fer un canvi, com més gran sigui aquest canvi, més gran necessitaràs que sigui la teva ancla. La teva ancla és com si fos el teu motor, és la teva motivació molt més gran que tu, que en aquells moments de bajón que vagis cap a l'objectiu necessitaràs agafar-la, necessitaràs recordar aquella ancla, aquell motor que tira de tu, perquè ja t'aviso, tindràs moltes ganes d'abandonar
i probablement abandonaràs més d'una vegada i més de dos i més de tres. No passa res, és part del procés. L'important és que si abandones o tens un dia de bajón, puguis dir un moment, per a què estava fent jo això? Val? Per exemple, tu podries tenir una ancla més física, imagina't. Posem el tema de la dieta. Imagina que tens fills i tens sobrepès o no et cuides. Dius, bueno, doncs de pes estic bé, em sento més o menys lleugera, però m'alimento fatal, menjo moltes marranades i el meu cos no és elàstic i no estic en forma, val? I me canso, i etc. I que diguis, bueno, jo puc fer dieta i puc utilitzar una ancla lleugereta, que pot ser el físic, vale? Que diguis, doncs, bueno, vull fer dieta per veure'm millor, vale? O sí, per veure'm millor, que els altres em veguin millor, etc. Pots utilitzar una ancla una mica més potent i és que diguis, és que vull sentir-me amb energia, vull sentir-me forta, vull sentir-me lleugera, vull sentir-me jove, vull recuperar la meva flexibilitat, vull recuperar les meves ganes, la meva energia que tenia fa temps, val? I això és una ancla molt més potent, o almenys jo crec que és molt més potent una ancla emocional que només física, val? També podries unir les dues coses, que diguis, bueno, doncs em vull veure millor i a més és que em vull sentir fantàstica, etc. Recuperar energia, tornar a ser jo, reconèixer-me una altra vegada, etc. I tens un altre tipus d'ancla que encara és molt més potent, que és una ancla filosòfica. L'ancla filosòfica és un per a què que és tan gran que va molt més enllà de tu i de l'apariència física i del que sents. Per exemple, si vols fer dieta per sentir-te millor, el que dèiem, i agafes una ancla d'aquesta filosòfica, et pots plantejar amb la manera que estic utilitzant ara d'alimentar-me i de fer exercici o de cuidar-me o de respectar el meu espai, què els estic ensenyant als meus fills, en el cas que tinguis fills, que diguis quin model estic sent per ells. Si ets una persona que no t'alimentes correctament, que no descanses, que no fas gens d'esport o que el que siguis, o que fumes, i pots dir quin tipus de model estic fent, què els estic ensenyant amb el meu model als meus fills, perquè ja saps que aprenem més del model que no de les paraules, per tant és molt important. I això els que teniu fills podeu utilitzar molt aquesta palanca, perquè per tu moltes vegades no ho fas, perquè dius, bueno, tampoc és important, però per un fill treus les forces d'on faci falta. I si saps que pots millorar exponencialment la vida dels teus fills, si els dones aquestes eines i veuen que tu ets capaç d'autoregular-te o autogestionar-te millor, també els estaràs ensenyant d'aquesta manera. Per tant, és molt més potent aquesta ancla. I quan tinguis un bajón i estiguis fent la dieta i diguis, porto una setmana, aquests dies de Nadal, porto una setmana menjant fatal, no faig res d'esport, serà aquell el moment en què has de recuperar l'ancla, has de recuperar el motor i has de dir, un moment, jo això per a què ho estava fent? Ho estava fent per veure'm millor, ho estava fent per sentir-me millor? No, ho estava fent perquè vull ser realment un bon model pels meus fills. Jo quan treballo amb moltes mares i treballo amb moltes educadores, amb sessions personalitzades, i una de les preguntes que faig és a qui més està perjudicant el que no facis aquest canvi? Perquè ens fa més mal si perjudica més gent a part que nosaltres. Però nosaltres ja estem acostumats a matxacar-nos i a flagel·lar-nos, no? Però si te n'adones que, per exemple, si fumes i saps que estàs perjudicant als teus fills o a la teva parella, o és igual, si fumes al carrer, el que tinguis al costat, és igual, a part dels teus pulmons, etc., doncs és molt més gran el perjudici i et fa més mal i és una palanca més gran, és un motor molt més gran que et servirà. Per tant, busca una palanca lo suficientment gran perquè t'impulsi quan ho necessitis. Molt bé, per tant, busca un per a què
i l'escrius també, després de l'objectiu, després de concretar-lo, després de posar-li data, després de fer-lo gran i dir, un moment, aquí encara el faig més gran, agafes i escrius el per a què. I quants més per a què tinguis, com més potents siguin, millor te'n sortiràs, perquè t'ajudaran a no rendir-te. Jo utilitzo molt la palanca per a què estic fent tot això, no? Doncs perquè sé que tinc molta més repercussió, és a dir, què aportes al món al final, no? Què estàs deixant al món? Estàs fent que el món sigui millor amb el que estàs fent? Doncs bueno, jo sé, o una de les meves palanques més potents és que jo sé que d'aquesta manera estic contribuint d'una forma molt més gran, molt més generosa, a que hi hagi un món amb menys violència, que hi hagi un món amb persones més conscients, que es relacionin millor, que es relacionin d'una altra manera, que es facin responsables de la seva vida, que els hi brilli la mirada, no? I que siguin feliços i que expandeixin aquest brillo on vagin, no? Bueno, doncs aquesta és una de les coses que a mi me mou, i quan jo, si tinc algun dia de bajón, que el segueixo tenint, evidentment, sempre tens algun moment de por qué hago esto y por qué no me vaya que algú em contracti, doncs he de recordar el dir, val, és que jo sé que d'aquesta manera connecto directament amb la meva essència i, a més, li trec molt més profit a la meva essència, a les meves potencialitats, puc ajudar molt més que d'una altra manera. Vale, ja has creat la teva palanca i ve el moment de fer màgia. Aquest moment m'encanta. I és el moment de visualitzar, d'imaginar com seria la teva vida amb el somni complert. Si el teu somni no el tens massa clar, això també pot ser, m'hi trobo molt amb que no sàpiguis molt bé què és el que vols. La visualització t'ajudarà a veure més clar si el que vols és una cosa o el que vols és una altra. Porta la teva ment a 1 any o 10 anys endavant, i digues, com serà la meva vida si dintre de 10 anys he assolit aquest somni i quines repercussions tindrà sobre la meva vida, com m'imagino que viuré, de quina manera influiré els que m'envolten, sobretot el que dèiem abans, si tens fills, imagina que portes una vida sana i t'agrada fer excursions i sortir a fer el que sigui, o anar a museus, o tenir una vida així més rica. I pots dir, a veure quina serà la repercussió dintre de 10 anys, perquè és una de les coses que ens costa veure. I si quan te n'adones de com podria millorar la teva vida amb aquest somni complet o caminant cap a aquest somni, també és un altre motor que t'ajudarà a caminar cap allà. Això ho vaig fer servir, abans al principi del vídeo t'he dit que quan estava a la botiga jo vaig passar per moltes fases. Una de les fases va ser contractaré amb una persona perquè estigui a la botiga, es faci càrrec de la botiga i llavors jo aniré treballant a la meva bola, etc. I doncs vaig dir, vaig a pensar en gran, vaig a imaginar-me el tipus de persona que vull que estigui fent-se càrrec del meu negoci. Perquè no volia una persona qualsevol. Evidentment, dius, poso un anunci i em vindrà qualsevol persona que vulgui treballar en una botiga, de dependenta. Però jo no buscava una dependenta, jo buscava un tipus de persona que disfrutés a la feina, que li encantés, que tingués ganes d'aprendre. No buscava una persona que ja fos naturòpata, etc., o que ja tingués totes les aptituds per treballar a la botiga, perquè el que necessitava era una persona que connectés amb la gent, que fos empàtica, que fos de fàcil relació, que sapigués tractar molt bé a la gent, és a dir, que s'adequés a la meva manera de treballar. Per tant, jo em vaig fer una imatge mental del tipus de persona que volia que estigués treballant per mi. I me la vaig imaginar. I em vaig imaginar una persona d'uns 50 anys, o a més, m'imaginava això, que ja tingués una edat en què tens la vida bastant feta,
que fos del barri, que digués, bueno, doncs tinc ganes de treballar al barri, de conèixer la gent del barri. Bueno, considerava que per mi era important, no? Doncs la vaig trobar aquesta persona, però el clau per trobar aquesta persona va ser imaginar-me exactament com havia de ser, perquè la teva ment, és un GPS, ¿vale? Si a la teva ment li dius concretament, jo vull anar a Madrid, em vaig a Madrid, porta'm a Madrid, GPS, tu poses el Google Maps i el GPS te portarà al centre de Madrid, ¿vale? Però tu no vols anar al centre, tu vols anar en una direcció concreta de Madrid, per tant, com més concretis aquella direcció, i dius, pues mira, jo vull anar a Madrid, calle Hortaleza, patapam, i tu vols anar allà, ¿vale? On sigui. Però l'important és que tu sàpiguis on vols anar, perquè la teva ment et portarà cap allà. Val? La teva ment és una arma que si la utilitzes molt bé és fantàstica. Et localitza el que vulguis. Si la tens ben entrenada, la teva ment, bueno, és brutal cap on te pot portar. El tema és que no la sabem enfocar, la utilitzem molt malament. Per tant, enfoca-la molt bé i mostra-li cap a on vols anar, quin tipus de vida vols tenir. I la ment s'encarregarà de buscar el camí que et portarà cap allà. Confia-hi, perquè la ment és la seva feina. Tu li busques un objectiu i ella busca la manera. No t'hi has quasi ni d'esforçar a pensar, ho fa sola. Hem dit, escriu el somni, pensa-lo gran, per tant, fes-lo més gran, busca un ancle, molt important, crea la visió, i quan et dic crea la visió, no només que la visualitzis, sinó que la sensacionis al cos. Crea la emoció que tindràs quan assoleixis aquell somni. L'emoció que més em motivava quan estava a la botiga i volia deixar-la i volia treballar al meu ritme, amb les meves regles, era la llibertat. A mi la llibertat i la connexió amb mi mateixa, amb sentir-me en pau amb el que jo creia que podia donar i el que estava donant, em motivava moltíssim, perquè la llibertat per mi és com primordial, és un dels meus valors més importants. Llavors, pensar en aquesta llibertat a mi també m'impulsava i sentir-la feia que sentís el somni molt més a prop. Llavors, visualitza el que vols i sensaciona-ho també. Què és el tema de perdre pes o de deixar de fumar o d'aprendre un idioma? Si és aprendre un idioma també pots pensar, bueno, i com serà la meva vida si domino l'anglès? Imagina't viatjant a San Francisco, a Londres, on vulguis, i parlant en anglès de forma fluida o coneixent gent, o llegint llibres en anglès que no estan traduïts i, ostres, que guai seria, no? Doncs connecta amb això, connecta amb tot això que t'aportaria, perquè tot això són motors. Hem creat la visió i anem a fer un exercici que no és fàcil, però quan li pilles el truquillo és molt divertit i és senzill, més de lo que sembla a primera vista. Camina com si ja haguessis aconseguit el teu somni. Sé que te sonarà a cuento chino, ¿vale? A mi m'hi va sonar la primera vegada que vaig sentir aquesta expressió, no? De comporta't com si ja estiguessis tocant el somni amb les teves mans, ¿vale? Et pot sonar estrany, però pensa que som éssers molt sensitius, sí que tenim una part molt racional, però ja t'he parlat en altres vídeos que tenim l'hemisferi irracional, entre cometes, que està en contacte més amb la nostra essència i funciona a base de sensacions, d'emocions, de tacte també, no? I si només el penses racionalment, el somni, està bé, però se queda una mica curt. És a dir, el pots fer molt més potent, pots tenir més poder a l'hora de crear-lo.
I per crear-lo d'una manera molt més ràpida, perquè això el que farà també serà accelerar el camí, és sensacionar el cos com si ja l'haguessis complert. ¿Vale? Si vols perdre 10 quilos, doncs com caminaries si pesessis 10 quilos menys? Quin tipus de roba et miraries? Com et sentiries físicament? De lleugera, d'àgil, de sana? Val? Fes, actua, viu com si ja ho haguessis aconseguit. Si el que vols és canviar de feina i vols una feina, jo què sé, és igual, una feina X, com et sentiries i com caminaries pel carrer si ja tinguessis aquesta feina nova? Doncs potser caminaries d'una manera més lleugera, més feliç, amb més ganes, tindries una sensació de satisfacció, o és igual, només cal que t'ho imaginis, no cal ni tan sols que diguis, és que jo no ho sé si serà així. És igual, estem utilitzant les eines que té la nostra ment per atansar-nos a l'objectiu. És el que et deia abans del GPS. Tens el GPS, com més li concretis, més recte et portarà al lloc. ¿Vale? I això és una manera de concretar-li a la teva ment, però utilitzant el teu hemisferi dret, que és l'hemisferi més irracional, i és l'hemisferi que viu el present, i és l'hemisferi que se sent il·limitat i se sent perfecte. I és aquí on vols connectar, perquè la teva part racional és la que connecta més amb les teves creences, les teves limitacions, amb això és molt difícil, això costa molt, això és impossible, tardaré molts anys, etc. Això ja ho sabem, ja això ho escoltes a totes hores a la teva ment. Connecta amb l'altra part, perquè l'altra part la tens més oblidada i és molt potent, A part de que és molt més divertit imaginar-te com seria la teva vida amb això ja complert, t'asseguro, superdivertit. Jo, per exemple, això ho faig. Jo si vinc aquests dies perquè estic venint en cotxe a treballar i aparco els campos i dels campos al despatx tinc 10 minutets. Aquests 10 minutets camino, com caminaria si... Ho pots fer fins i tot amb característiques com si em sentís supersegura de mi mateixa. Jo necessito arribar al despatx amb la ment molt ben enfocada, jo necessito tenir la ment clara perquè necessito treballar concentrada, no puc estar amb una clienta i tenir el cap fet un embolic, no puc perquè no podria atendre bé, no? Llavors jo el que faig és preparar-me, i com em preparo? Ostres, doncs és igual, encara que m'hagi aixecat malament, jo tinc aquests 10 minuts per dir, com caminaria si tal, i el que fas és adequar el ritme, la respiració, la postura, i et deixes sentir les sensacions que creus que tindries. És molt important aquest pas, no te'l deixis. De veritat, no te'l deixis, perquè és molt important, és molt important. No sé si teniu alguna pregunta. Avui sí que em quedo seca de tant xerrar. Actua com si ja ho estiguessis vivint. Al principi t'estava parlant que m'agrada més anomenar un propòsit com a projecte perquè t'implica que és un camí i et proposo que gaudeixis del camí. No té cap sentit proposar-te una meta i no disfrutar del camí a la meta, perquè quan arribis a la meta diràs, mira, ja he arribat. Et durarà la il·lusió 2 minuts i després el que farà la teva ment serà buscar una altra meta. Segur que t'ha passat més d'una vegada. Ens passa amb les coses més tontes com me vull comprar l'últim iPhone i te compres l'últim iPhone i dius, fantàstic, te dura la il·lusió de l'iPhone, no ho sé, una setmana i després ja passes a una altra cosa. La teva ment funciona així. Llavors, disfruta del camí, sisplau. No té cap sentit fer-te un propòsit de creixement i no disfrutar de la construcció d'aquest propòsit. Al final, què és la vida? És com si, fixa't, és com si la vida fos naixo, aquí me moro i no disfruto de tot el camí. Doncs un propòsit seria el mateix. El que no pots fer és dir, estic aquí
el meu propòsit és arribar aquí i tot aquest camí no el disfruto. No té cap sentit. Per mi no té cap sentit. Si ho vols fer, ets lliure de fer el que vulguis. Però a mi m'agrada veure els propòsits o les metes com a projectes de construcció. És a dir, què és el que necessito fer créixer en la meva vida per arribar allí? Vale? Què necessito desenvolupar? Quines característiques necessito millorar? Val? Necessito millorar, no ho sé, la meva forma de comunicar-me, la meva forma de gestionar les emocions. Necessito fer això? Doncs vale, però disfruta del camí, perquè ja hi ha prou coses amb les que patim a la vida, només cal patir també amb això. Val? Llavors, a part que el teu sistema nerviós no t'acompanyarà. Llavors, algun dia, ara ja no sé si us he parlat de com funciona el sistema nerviós i que ens posa en lluita o fugida, quan tu et proposes un repte i la teva ment el veu com una agressió, com algo amb el que patiràs molt, la teva ment no et deixarà construir aquest somni, et sabotejarà, perquè la teva ment el que vol és que estiguis, segueixis viva, que sobrevisquis. Com aquest és el seu objectiu, si tu et planteges un somni i només veus aquesta part dolorosa d'esforç i de costa molt, valdrà la pena, la teva ment no t'acompanyarà i et sabotejarà. Per tant, busca una manera que t'acompanyi la teva ment. Val? Per això et deia, enfoca't en com serà la teva vida quan aconsegueixis aquest objectiu. Això és dir-li a la teva ment, és això el que vull i ho vull perquè vull estar millor que ara. Val? És aquesta la manera en què t'atansarà. Perquè, vulguis o no, quan et proposes una meta, un projecte, has de pagar un preu. Val? Tot té un preu. Fins i tot no fer aquell objectiu, no construir-lo, també té un preu. Vale? I això és important que en siguis conscient. Si tu vols estudiar anglès, vols dominar l'anglès aquest 2019 o vols millorar la teva forma d'alimentar-te, et costarà un preu perquè hi hauràs d'invertir unes hores, hauràs d'invertir-hi esforç, hi haurà dies que no tindràs ganes d'estudiar anglès, hi haurà dies que no tindràs ganes del que sigui i hauràs de pagar aquell preu, però paga'l a gust, aquell preu, perquè saps que t'està atansant cap al que vols. Val? I sobretot, fes-te conscient que també pagues un preu si no ho fas. És a dir, moltes vegades ens fa ràbia veure l'esforç o el que paguem quan volem construir un somni o un propòsit. I dius, ostres, és que el que diem d'emprenedor, no? Quan et fas emprenedor, ostres, és que és molt esforç, són moltes hores, és molta dedicació, ja et dic ara que és una obsessió, pràcticament, perquè estàs tot el dia amb la ment enfocada en de quina manera ho fa i pam, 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 pam. És molt esforç, val? Però per mi el preu a pagar, si no ho feia, era molt més gran que tot el que estic pagant per fer-lo. Perquè jo sabia que no em podia morir amb la sensació de no haver-ho intentat o de no haver-ho fet. Per mi, pagar aquest preu era massa alt. I això és molt important, perquè abans et parlava de les palanques, del que tu necessites, dels motors aquests que t'impulsen per tirar endavant cap a un propòsit. I fer-te conscient del preu que estàs pagant per no treballar o no construir aquest propòsit és molt gran, t'impulsarà a treballar-hi. Si tu estàs fumant, si ets fumador, i et proposes per enèsim any deixar de fumar aquest 2019, i dius, ostres, és que guanyaré 10 quilos, perquè deixar de fumar tothom diu que guanyes quilos, és que tindré ansietat, és que el que sigui. Vale, tot això seran preus que pot ser que paguis i pot ser que no, perquè hi ha molta gent que deixa de fumar i no s'engorda res o no té angoixa, etc. I fes-te conscient del preu que estàs pagant per no deixar de fumar.
fes-te conscient del preu que estàs pagant amb cada paquet de tabaco que estàs pagant, el preu que estàs pagant amb la salut dels teus pulmons, el preu que estàs pagant cada vegada que puges a un tercer pis sense ascensor i arribes esbafegant de mala manera, o quin preu estàs pagant si tens fills i et veuen cada vegada que encens una cigarreta, o quin preu estàs pagant si tens fills i fumes a casa. Jo que sóc filla de pares fumadors, jo sempre recordo el menjador de casa dels meus pares amb un núvol de tabac, que jo crec que avui dia seria gairebé impensable, no? Ara ja la gent està molt més conscienciada en aquest tema, no? Però fes-te conscient del preu que estàs pagant per no construir el teu somni. Utilitza-ho de palanca. Val? Si el que vols és alimentar-te millor, quin preu estàs pagant ara per no alimentar-te millor? Perquè l'estàs pagant igualment. El que passa que si n'ets conscient t'ajudarà a que et sigui més fàcil construir el teu propòsit. Val? Què més? Ja us he dit un munt de punts. Una altra cosa que t'ajudarà és utilitzar la pau mental com a guia. Què vol dir això d'utilitzar la pau mental com a guia? El teu cos et parla, les teves sensacions t'informen, les teves emocions t'informen. No són bones ni són dolentes, et diuen què s'està movent a dins teu. Per tant, si tu et sents incòmode o si sents frustració en alguna àrea de la teva vida, aquesta frustració t'està parlant. Si et sentissis en pau, voldria dir que hi ha coherència entre el que vols i el que estàs fent. Per tant, no hi hauria cap problema. Sí, fantàstic, no tens cap problema, no tens cap repte de creixement aquí. Però si tu tens una incomoditat o tens una frustració, és que hi ha alguna cosa que no està funcionant. Per tant, escolta aquestes incomoditats, escolta aquestes angoixes, perquè t'estan dient alguna cosa. Moltes vegades no les volem escoltar perquè fa mal i moltes vegades no volem veure el que ens estan contant. I tens tot el dret, perquè a vegades no ens ve de gust, no estem preparats, el que sigui. També estàs pagant un preu per no escoltar aquesta incomoditat. Però la pau mental també et guiarà cap a el que vols i el que no vols. La pregunta que abans em feia l'Alba, just abans de començar el directe, he rebut un missatge privat de l'Alba, una integrant del grup de viatge a visita conscient, i em deia: com començar a caminar quan encara no tens objectius i et sents perduda? És una gran pregunta, perquè moltes persones us trobeu que dius: bueno, és que jo no en tinc cap d'objectiu. Jo vaig fent i, vaig tirant, no? I ja està. Llavors, aquí escoltar les sensacions i sobretot aquesta pau mental t'ajudarà a saber l'objectiu i a no perdre tant. Perquè moltes vegades, si et sents perduda, és perquè el que estàs utilitzant és el pensament i generalment és el pensament en bucle. El pensament i la ment només genera confusió. És molt confús en general, perquè moltes vegades se queda enroscat buscant culpables o buscant històries, o se'n va al passat, allí, sí, perquè això deu ser tal, i analitza. I segur que has sentit a parlar de la paràlisi per anàlisi. És aquest fet de començar a analitzar les coses fins a la sacietat i el que fas és quedar-te quiet, no avançar, no avances gens. I no ens ho podem permetre. El primer pas per assolir un repte, et deia, és escriure'l. Però una cosa l'has escrit, l'has definit, l'has fet gran, l'has visualitzat, l'has sensacionat i has començat a caminar com si ja fos real, hauràs de prendre accions petites, però accions. Alba, et diria, com començar a caminar quan encara no tens objectius i et sents perduda? En primer lloc, et diria que dediquessis temps a escoltar el que t'està dient el teu cos.
a connectar amb aquesta part teva que t'està parlant i t'està parlant d'incomoditat o de frustració o de... Moltes vegades ja saps el que vols, però no t'atreveixes a veure-ho o no t'atreveixes a dir sí, és això el que vull. I ho dic amb experiència perquè m'ha passat més d'una vegada, més d'un tema. De dir, bueno, és que no sé el que vull. Sí, sí que és el que vull. El que passa és que no vull voler això. Val? Això és molt important, que siguis honesta amb tu mateixa i que miris als ulls del que vols. I sé que això pot ser dolorós, perquè moltes vegades no volem el que volem. Moltíssimes vegades no volem el que volem. Sense anar més lluny, quan t'explicava la història aquesta de la botiga, jo no volia desitjar deixar la botiga, perquè era massa dolorós per mi, perquè m'havia d'enfrontar a decebre als meus pares, bueno, sobretot a la meva mare, no? Però decebre el seu somni, deixar el legat, tal. Havia de deixar la comoditat de tenir un sou que estava bé, que sabia fàcilment com generar aquell sou, de tenir dominat el tema. Vull dir, jo quantes vegades vaig pensar, ostres, no podria ser ja feliç amb aquesta feina i acceptar-la, i de fet vaig lluitar molt amb acceptar aquella feina tal com era i tal, i sempre tornava enrere, no? El que et deia al principi de tot, que a vegades tires enrere. La honestitat també t'ajudarà a veure clarament el que vols. I no passa res si te n'adones que el que vols de veritat et fa mal voler-ho. Vull dir, un primer pas per atançar-te en un objectiu podria ser deixar-te'l veure i acceptar que no t'agrada tenir aquell objectiu o que no t'agrada tenir aquell somni. O que si poguessis triar, no el tries aquell somni, en tindries un altre. Això també és important, perquè si ja no te'l deixes ni tan sols desitjar, és molt difícil que hi arribis, no? I això ens passa molt, ens passa moltíssim. Vull dir que no ets tu sola, Alba, moltes persones, i jo que treballo amb quantitat de gent, quantes vegades m'he trobat amb aquest tema de però és que no... m'agradaria no voler això. Vale, doncs el primer pas és fer les paus amb aquest no m'agradaria voler això. També et pots dir bueno, vull veure el que desitjo, encara que potser potser em faci mal o potser no faci res per aconseguir-ho. També et pots permetre veure-ho i dir, bueno, però bé, prenc una altra decisió. Hauràs d'acceptar les conseqüències, és el que et deia, sempre pagaràs un preu i hauràs d'acceptar les conseqüències de les teves decisions. Per tant, bueno, deixa-t'ho sentir, et diria que et deixessis sentir. Sobretot si et sents perduda i no saps què vols, fes una línia en el temps, és a dir, visualitza't dintre de 40 anys, i 40 anys són molts, però visualitza't dintre de 40 anys havent pres una decisió i com hauria sigut la teva vida amb aquella decisió. I deixa't sentir com et sentiries amb aquella decisió. El cos et guiarà molt millor que la teva ment. Llavors, això ho pots fer amb diverses possibilitats. Ja et dic, això per decisions que són més transcendentals, no? Que dius, ostres, doncs mira, canviar de ciutat. És el que et deia, jo això ho vaig utilitzar quan volia deixar la botiga, no? Jo em vaig imaginar, què passaria si visqués tota la meva vida treballant a la botiga i et quedés allí. I vaig sentir-me totalment avorrida i vaig pensar, vaya pal de vida he tingut si m'he quedat tota la vida allà. Inés, dius, he estat molt temps paralitzada, analitzant, mirant enrere. Fa un any vaig posar el focus en el meu projecte,
treure'm el grau de filologia. L'any passat vaig treure'm l'accés a la universitat i ja estic a primer, a punt d'acabar el primer quadrimestre. He estat 10 anys pensant que no ho aconseguiria, que no ho havia de fer. Uau! I com et sents ara, Inés? Com et sents ara que has fet el primer quadrimestre d'això? És fantàstic. Doncs això és el que ens passa. I el que li passa a la Inés ens ha passat a molts, que et passes molt temps pensant i paralitzada pensant que no ho podràs fer, que no ho podràs fer, que no ho podràs fer, fins que ho acabes fent. A l'últim vídeo us proposava un exercici que és brutal per veure aquestes paràlisis que tenim davant d'un objectiu. Et proposo que si estàs veient tot aquest vídeo, que serà llarg, llarg, facis una repassada del vídeo de la setmana passada, que era molt breu, però és un exercici que et farà fer conscient d'aquestes barreres cap a l'objectiu. Gràcies pel comentari, Inés. Et deia que utilitzis la pau com a guia i això també va per tu, Alba, que utilitzis la pau com a guia. Si tu visualitzes un objectiu, és a dir, si no saps molt bé cap a on vols anar i et sents perduda, escriu diverses línies de possibilitats i deixa't sentir com et sentiries si prenguessis aquell camí. I en el camí en què et sentis més en pau, aquell està més alineat amb tu. Per tant, escolta'l més, aquell. Ja et dic, al final pots prendre la decisió que vulguis, però sempre hi haurà unes conseqüències que hauràs d'assumir. I això no vol dir que no prenguis una decisió avui i dintre de 2 anys diguis, saps què? Mira, aquella decisió que vaig prendre, doncs ara a veure si puc retocar-la. No sé si vaig fer un vídeo també parlant també un truquillo d'aquestos per fer front a les decisions, a les indecisions més aviat, però ara no recordo si el vaig fer. N'he fet tants ja que ja m'he perdut. Bueno, els 2 últims punts, i no per això menys importants. Unes preguntes que t'ajudaran també per a construir el teu somni és què has de deixar de fer del que fas ara i deixar de fer del que fas ara per atansar-te al teu somni. Si el que vols fer és tenir una vida més sana, aquí és evident que és fàcil de decidir quines coses t'estan allunyant d'aconseguir tenir una vida més sana, no? Doncs quines coses has de deixar de fer. Després, quines coses has de fer més? Aquí també seria un exemple fàcil, no? Doncs potser de caminar més, potser de, jo què sé, meditar, que és un gran objectiu també i que per qualsevol objectiu et proposo també com a propòsit d'aquest 2019 dedicar-te espai a meditar perquè et donarà aquesta pau mental i et donarà aquesta claritat mental. Una altra pregunta és què he de començar a fer, és a dir, quines coses que no faig encara i he de començar a fer. I en qui m'he de convertir? Això també està alineat amb el que et deia abans d'imaginar, visualitza com seria la teva vida amb aquest propòsit ja complert, però aquí seria més amb qui m'he de convertir, és a dir, com que cada somni et construeix, tu, Inés, segur que no ets la mateixa persona ara que ja portes un trimestre d'haver estudiat això, filologia, de fa 10 anys o fa 5 anys quan et proposaves com a somni posar-te a estudiar i creies que no podies. No ets la mateixa persona, perquè per arribar a estar estudiant aquí has hagut de fer un creixement. Per tant, aquesta pregunta de en qui m'he de convertir, quina part de mi ha de créixer per poder fer front a aquest somni. Si ets una persona que el que vol és tenir una vida més sana, doncs probablement hauràs de desenvolupar la teva disciplina, la teva autodisciplina, hauràs de desenvolupar el teu autocontrol, hauràs de desenvolupar la teva capacitat d'esforç o potser les teves habilitats culinàries, si no en tens, si resulta que et vols alimentar d'una altra manera i hauràs de
pots estudiar altres maneres de cuinar o de relacionar-te amb els aliments, etc. Vale? Per tant, en qui m'he de convertir? I abans de fer l'últim punt, la Inés està dient: vull ser professora de català i em visualitzo en 5 anys treballant amb joves i fent classes que ajudaran en la igualtat de gènere, el creixement personal, el treball emocional. Uau, quina superancla! Vull ajudar els joves a seguir el seu camí. Fantàstic, Inés, fantàstic. Perquè això és el que us explicava abans d'una ancla filosòfica. Això és una ancla potent. Això és una ancla que quan estàs pensant, ostres, ara m'he de posar a estudiar amb tot el que podria estar fent, i pots recordar el dir, ostres, és que jo ho he estat amb joves, doncs això, treballant, promovent la igualtat, promovent el creixement personal, promovent el treball emocional. Això és molt més gran que tu, perquè la repercussió que això tindrà al món és molt més gran que tu, per tant, és un motor brutal, espectacular, que el pots explotar al màxim, i t'animo que ho facis, Inés, i m'encanta que tinguis aquest motor, aquest per a què tan genial, perquè imagina que cada una de les persones del món tinguéssim un per a què molt més gran que nosaltres. Seria un món meravellós i fantàstic, perquè ens estaríem movent més pel bé comú, a més del nostre propi, no? Perquè aquí també, si tu disfrutes, no? Si tu, Inés, disfrutes treballant amb joves i promovent la igualtat, etc. Igual que jo disfruto ajudant a les persones a que agafin eines i se sàpiguin moure d'una manera més divertida la vida i aprofitar més la vida i gestionar millor les seves emocions. Si a més disfrutes amb això i fas que millori la vida d'altres persones, és que quasi que més et pots demanar. En fi, me'n vaig a l'última clau, i també és molt important, deixa'm beure aigua. L'última clau és, i no per això la més fàcil, també és de les difícils, però importants: allibera't del resultat. Allibera't de la pressió d'assolir aquell repte. És a dir, que el teu objectiu... T'he parlat de les expectatives més d'una vegada. T'he parlat de que quan et proposes qualsevol objectiu, el que sigui, baixis les teves expectatives. El tema de les expectatives és important, perquè aquesta mateixa pressió que tu et poses per aconseguir allò et resta el gaudi, et fa que hi hagi més sensació d'esforç, que et costi, etc. Per tant, si t'alliberes del resultat, si aconsegueixes veure l'objectiu... A veure, et posaré el meu exemple. Jo quan volia vendre'm la botiga, ja al final de tot, quan ja vaig aconseguir dir, sí, em venc la botiga, el meu objectiu era traspassar-la, però em vaig alliberar de la necessitat de traspassar-la. I aquell era un dels meus objectius petits, perquè abans t'he dit, pensa en gran, ostres, potser no ho he dit, potser m'he saltat el punt aquest de pensa en gran però actua en petit, crec que me l'he saltat. Te'l dic així en plan ràpid. Pensa en gran però actua en petit, és a dir, fes passos petits. Si com et menjaries un elefant supergran, tallant-lo a trossos. Doncs un objectiu igual, sisplau, fes-lo petit, perquè no te'l pots empassar tot de cop, no el pots construir tot de cop, dona't temps. I posa't passos petits. Per tant, al posar-te passos petits i actuant, perquè el més important és que facis algun pas, encara que sigui fallido, sempre el foco l'has de tenir amb l'aprenentatge i el creixement. Per això et dic, desapega-te del resultat, que és aquesta frase de allibera't del resultat. Jo vaig dir, el meu objectiu és traspassar la botiga, però accepto que hi ha la possibilitat que no trobi ningú aquí traspassar-li. I ho vaig acceptar, i va ser com,
Jo vaig a per totes, és a dir, el meu objectiu el tinc clar i ho faré el que sigui per arribar a aquell objectiu, però m'allibero de la necessitat d'assolir aquell objectiu, perquè així no tinc aquella pressió, tinc molta més llibertat i molta més flexibilitat. Entenc que aquest punt no és fàcil de pillar, ¿vale? No sé, és que no em vull enrotllar tant, però en algun vídeo anterior vaig explicar una eina que era la de tirar el boli. Aquesta eina seria fantàstica per alliberar-te de la pressió d'assolir aquell resultat. Si, per exemple, vols fer dieta, vols pesar 10 quilos menys, 20 quilos menys, el que vulguis, allibera't de la necessitat de perdre 20 quilos. I em dirà, sí, home, però si perdo la necessitat d'alliberar-me d'aquests 20 quilos, no ho faré. Prova-ho, perquè moltes vegades la mateixa pressió de fer-ho genera tanta angoixa que et dificulta que ho facis. Per això jo et proposo que t'alliberis de la necessitat de fer-ho i ho facis perquè vols. Ho facis perquè tens un per a què tan gran que és allò el que tira de tu. No tira de tu la necessitat, sinó que tira de tu el desig, el voler algo més gran que tu. Per tant, foco amb el creixement i l'aprenentatge que te dona aquesta meta, més enllà de si ho aconsegueixes o no ho aconsegueixes. Ho dèiem abans, no té cap sentit posar-te un objectiu, arribar a l'objectiu, no haver disfrutat del camí i el disfrute de l'objectiu te dure el que te dure i després se t'acabe. Disfruta del camí i posa el teu foco en tot el que estàs creixent i tot el que estàs aprenent, que això seguirà amb tu la resta de la teva vida. Eugènia, què tal? Com estàs? Bones, després de tants anys treballant, haig de demostrar en unes oposicions que puc continuar treballant. Objectiu, oposicions. Uau! Sí, recordo que m'havies comentat. Però no sé per on començar. Només penso, no podré ara, en aquests moments de la meva vida, i quin millor moment de la teva vida que ara, Eugènia. No hi ha millor moment de la teva vida que l'ara, és l'únic moment que tens. Sí, lo de la pressió. En el teu cas, el tema de soltar la necessitat de t'ajudarà molt, també, perquè ja tinc diversos clients que ara mateix estan en oposicions i tela la pressió que us poseu i que us posen també perquè és tan arbitrari, això de les oposicions, no saps el que et sortirà, hi ha un temari brutal, en fi, es mouen moltes històries. En primer lloc, si has vist tot el vídeo, si no, te'l mires des del principi, deia, escriu el somni, per exemple, concreta, i el que pots fer és partir-lo. Ara el que deia, agafes el somni, el fas gran i parteix-lo en trossets. Amb el tema d'unes oposicions seria fàcil, perquè el que pots fer és partir-te els temes i fer-te una organització de com estudies. Els pensaments de no podré, etc., o bé te poses a treballar a cada creença que et surti, o bé passes totalment de lo que te diu la teva ment, si vols anar més ràpid, i inunda el teu pensament d'aquesta visualització de com serà la teva vida quan tinguis la plaça. Jo crec que aniràs més ràpid, perquè a la que et poses a analitzar pensaments i etcètera, et pots quedar encallada. Llavors, actuar, l'acció, a pesar del pensament, també és molt potent, és molt poderosa. Proveu. Tens un gran mestre al costat, tens el Salva, que és un demoledor d'objectius, i jo crec que ell t'ajudarà tant o millor que jo. És un crac assolint objectius, el Salva. Llavors, et diria que no t'escoltis gaire a la teva ment. Sempre ho dic, que la teva ment el que vol és que te quedis com estàs. La teva ment no vol patir, sempre vol anar cap al plaer i fugir del dolor. Per tant, si és normal que et vinguin aquests pensaments de si no puc, ara, amb aquesta edat, posar-me a estudiar, això també són
Són creences típiques que se tenen que dius, ostres, doncs, després de tant temps, o quin pal, o etc. Al final, tots aquests pensaments no t'ajuden. Si els tens, el que pots fer és passar amb ells. Vale. Com que passar amb ells no és fàcil, ara em dius els pensaments són bestials, en negatiu, clar, els hi pots donar la benvinguda. Una de les tècniques que proposo amb la gent que teniu aquesta part mental que actua o que ve allí a matxacar-te és que, com a que saps quan t'arriba un missatge al mòbil i no t'interessa i fas cling, vale? I el treus de la pantalla. Doncs vendria a ser algo així. Una de les coses que pots fer és dir-li gràcies per dir-m'ho, ja ho tindré en compte, vale? És una mica com, bueno, pues, és com algú que et saluda i Eugènia, què tal, com estàs? I et digues, quina mala cara que fas, no? I tu diguessis, bueno, doncs gràcies, adeu, vale? Ja està, pots fer exactament el mateix. Al final, depèn de si te creus el que t'està dient el pensament o no. Pues exactament igual que l'exemple que t'acabo de dir, si te trobes algú i te diu quina mala cara que fas, doncs depèn de si el creus o si no el creus. Per tant, no et creguis tan seriosament la teva ment, perquè la feina de la teva ment no és fer-te estudiar oposicions, sinó que la teva ment el que vol és just el contrari, que t'esforcis al mínim, perquè tot el que sigui un gasto d'energia, la teva ment ho concep com una agressió a la supervivència, no? Per tant, és anar en contra. Jo el que et proposo és que inundis la teva ment de raons i per a qués lo suficientment potents perquè t'impulsin a estudiar. Doncs el que dèiem abans, busca anclatges. Com serà la teva vida una vegada hagis aprovat les OPOs? O, encara que no les aprovis, o que no tinguis plaça, perquè és el que dèiem abans, hem de baixar les expectatives i dir, a vegades pot ser que estudiïs a muerte i, ostres, i que no aprovis. Això també és una possibilitat. Llavors, també el que pots fer és dir, si dono el millor de mi i no ho aconsegueixo, que és una possibilitat que existeix, és a dir, què li donaria a la meva vida l'haver dedicat aquest esforç o l'haver après aquesta disciplina d'estudiar aquests temes partits, tot i no arribar a l'objectiu. És el que et deia, l'objectiu et construeix i tot el que fas amb aquell camí, allò no t'ho treu ningú. Per tant, és important que veguis tot el que guanyes quan estàs construint aquell somni, perquè encara que no l'assoleixis, has assolit un munt de coses que també compten. I com més gran sigui la teva ancla, tu, per exemple, que tens fills, doncs pots utilitzar també l'ancla dels teus fills, de dir, ostres, quin tipus de model seré pels meus fills si em poso a lluitar per això que vull, per lluitar per les OPOs, si em veuen currar-m'ho i si em veuen que, tot i que els meus pensaments siguin negatius, em sobreposo a ells. Això et donarà molta força. Encara que diguis, és que no sé molt bé com fer-ho, o és que no em veig capaç, doncs utilitza aquesta clau que t'he dit abans de camina com si ja haguessis aprovat les OPOs. Dedica't a, quan aparquis el cotxe i te'n vagis a treballar, dedica't a caminar per allí com si ja tinguessis les OPOs aprovades i ja tinguessis la teva plaça. Deixa que el teu sistema nerviós reconegui la sensació de com se sentiria amb aquell somni ja assolit. Perquè el que faràs és que el teu sistema nerviós no rebutgi aquell somni. Això sí, us heu llegit lo del Secreto? El Secreto, un dels punts és aquest, és dir, imagina que ja ho has aconseguit. Té la seva base més científica que té a veure amb el sistema nerviós i com el nostre sistema nerviós reacciona davant de les coses que creu una agressió. Doncs és el que et dic. Aquí el que fas és posar el teu GPS sense tants impediments i que et pugui portar abans a on vols. I baixes expectatives. És a dir, tingues en compte que encara que et facis
la teva guia per assolir l'objectiu, doncs hi haurà dies que no tindràs ganes, hi haurà dies que et posaràs malalta i no podràs estudiar, hi haurà dies en què potser algun dia tiraràs la tovallola. Doncs aquestes coses poden passar. Si la teva ment ja està preparada perquè això passi, no et rebotaràs tant, no hi haurà tanta lluita. El que ens interessa aquí és que hi hagi la menor lluita possible. I l'exercici que parlava al vídeo de la setmana passada, doncs també el pots fer. També et pots visualitzar, si no heu vist el vídeo, es tractava que te poses a l'habitació i marques, per exemple, en el teu cas de les opos, doncs agafes, per exemple, el temari de les opos i el poses allí en una punta de l'habitació i et situes a la distància que creu el teu cos que està d'aquell objectiu. És un exercici per treballar amb aquest sistema nerviós, a com ho està concebent la teva ment i el teu sistema de prop o de lluny o d'agressiu o de fàcil aquell objectiu. Per tant, el que pots fer és això, ho poses i vas fent passos cap allà i et deixes sentir quines són aquestes parts que et diuen ui no, ui és molt difícil, i si resulta que després de tot l'esforç no aprovo, etc. I tot això t'ho pots apuntar. I si són creences, tu pots treballar com a creences, o si no saps què fer, m'escrius un comentari i em dius, escolta, he vist que me passa això i no sé què fer amb això, i te contesto. Vale? Alguna pregunta més? Gràcies per les preguntes. Avui està divertit quan me feu preguntes en directe. Alba, espero que t'hagi contestat, si no, me tornes a preguntar i t'ho contesto. Us faré una repassada, última repassada ràpida dels punts importants per assolir els teus reptes. Un era escriure'l. Una vegada l'escriguis, pensa que l'has de concretar, per tant, posa-li maneres en què el podries medir. Per exemple, doncs això, si és alimentar-me millor, com això és massa general, que diguis, mira, mínim o màxim un menjar processat a la setmana, poder, jo què sé, si és fer esport, doncs mínim fer esport 3 dies a la setmana, mitja hora, el que sigui. Coses que les puguis medir, coses que puguis dir, aquesta setmana ho he fet, sí, doncs ho he assolit, i si no, doncs no. Hem dit escriure el somni, hem dit fer-lo gran, una vegada Gràcies a tu, Eugènia. És un plaer, ja ho saps, és un plaer. Escriure el somni, fer-lo gran, augmenta'l, hem dit pensa en gran però actua en petit, és a dir, els passos, encara que siguin petits, però és millor fer 10 passos petits amb la mateixa direcció que no fer cap pas, o tenir molt ben definit el camí i no caminar-lo. Per tant, actua, encara que no sàpiguis cap a on vas, acció massiva, és igual, actua, camina. Posa una data, la data també és important perquè també t'ajudarà a concretar. En el teu cas de les oposicions, Eugènia, la data ja te l'han posat a tu, per tant, aquí, mira, t'han tret una feina. Utilitza la flexibilitat, és a dir, a vegades et marques un objectiu i veus que potser el temps que t'has donat és massa curt, doncs te pots permetre ampliar-lo. Pot ser el que sigui, pot ser al cap del temps que portes caminant cap a aquell objectiu, te n'adones que en realitat no era tan important i era més un caprici i potser no el volies tant, aquell objectiu. Doncs el pots redefinir, la flexibilitat t'ajudarà també. Crea la visió, el que dèiem de crear la visió, aquí hem dit crear la visió i buscar l'ancle. L'ancle és el que dèiem, buscar alguna cosa molt més gran que tu perquè tirarà de tu. Busca un motor que tiri de tu cap a l'objectiu. Per exemple, si tens fills, doncs digues com serà el model que els estic donant si no faig això i com serà el model si jo faig això. És a dir, és una mica com què podran aprendre de tu amb aquest creixement que estiguis fent. Crea la visió, és a dir, visualitza això que vols
i visualitza com serà la teva vida amb aquest objectiu ja complert i deixa't el sentir, et sentiràs bé, etc. Utilitza la pau mental com a guia, abans ho dèiem, no? Si a vegades no sabem el que volem, doncs si utilitzes la pau mental com a guia, t'ajudarà a veure si està en coherència amb el que vols o no. És a dir, si et poses a visualitzar alguna cosa i dius, com em sentiria si tingués, tu Eugènia, com em sentiria si tingués allà la plaça assegurada, i si veguessis que la teva sensació no és del tot agradable, observa i investiga i explora què està passant aquí, perquè la pau, la sensació de pau et guiarà cap al que realment vols de veritat, profundament, i t'ajudarà a veure el que esperen que facis o el que se suposa que has de fer. Moltes vegades els objectius que tenim no provenen de nosaltres, provenen dels altres, el que esperen de nosaltres o el que se suposa que hem de fer. Llavors aquí la pau mental també us ajudarà a saber si és un desig propi o és d'una altra persona, aquell desig. Pau mental com a guia. I havia dit, actua com si ja ho estiguessis vivint, que aquest és molt divertit, aquest punt. Camina com si ja haguessis perdut 20 quilos, camina com si ja dominessis l'anglès d'una manera espectacular, camina com si ja haguessis aprovat les opos, etc. Deixa que el teu sistema nerviós vibri amb aquesta nova realitat. És una realitat que ja la tens a la ment i deixes ja que la baixi al sistema nerviós. I després la teva ment s'encarregarà de buscar el com. I algunes preguntes que t'ajudaran a definir què és el que has de deixar de fer, coses que estàs fent actualment i que t'allunyen del teu objectiu, coses que has de fer més, és a dir, coses que ja estàs fent que t'atancen al teu objectiu però les hauries de fer més, coses que has de començar a fer, és a dir, que no les estàs fent però que cal que les facis per arribar a l'objectiu, i en qui m'he de convertir. Ho dèiem, l'objectiu et construeix, no el construeixes tu a ell, et construeix ell a tu. Per tant, quina part de tu necessites ampliar, necessites que creixi i que es faci gran per assolir aquell objectiu. Visualitza't, sensaciona't, etc. Crec que no m'he deixat res. Havia dit lo d'allibera't del resultat, també. És que, joder, tinc aquí un super resum, Allibera't del resultat. És el que dèiem, treu-te una mica aquesta pressió de si ho aconsegueixo, si no ho aconsegueixo. Accepta que hi ha la possibilitat que no ho aconsegueixis. No tenim el control total de tot. Per molt que desitgem alguna cosa, no vol dir que ho puguem tenir. Ho podem tenir, però com més et desaferris de tenir-ho, més fàcil ho tindràs i més disfrutaràs del camí, i al final el que volem és disfrutar el camí. Diu l'Eugènia, provaré, entraré a la feina com si hagués aprovat, vull sentir-ho, i explica-m'ho, sisplau. Et vull veure allí caminant, tota pinxa. Que bé, sí. Aquest és un exercici superxulo, de veritat, i que al principi no saps molt bé com fer-ho, però jo ja tinc l'hàbit d'utilitzar-lo del camí a la feina o de casa, em vaig a comprar el pa o el que sigui, i pam, ja poso la meva postura. És perquè no has de fer gran cosa més per fer-ho. És un exercici fàcil que et connecta molt ràpid. Un superplaer aquest últim directe del 2018. Si tens dubtes, ho pots escriure al mur general. Si tens alguna aportació pròpia que vulguis compartir amb la resta de companys, doncs també ho pots posar al mur general. Tots sou lliures de posar el que vulgueu al mur, mentre no sigui publicitat. Les publicitats o les coses que venen coses, el que faig és ho elimino directament. Per tant, ets lliure de compartir el que tu creguis que pugui sumar més al grup. Pots preguntar el que tu vulguis, jo quan tinc un moment ho contesto. Que te fa molt pal fer-ho al públic i ho vols fer personal, doncs m'envies un missatge privat i jo et contesto amb un missatge privat, cap problema. El tema aquí és que tots, al final,
tots tenim els mateixos problemes i les mateixes dificultats i tots aprenem amb l'experiència de tots. Per tant, et convido a que participis, comuniquis, i si no estàs d'acord amb mi també ho pots dir, escolta, això que expliques no estic d'acord, doncs fantàstic. Aquí també està la gràcia que cadascú és lliure de pensar com pensa i d'explorar i d'experimentar. Que et serveix? Fantàstic. Que no et serveix? Fantàstic. Vale? Ens veiem al 2019, molt bona entrada d'any, molt bon comiat d'any també, passeu-vos-ho molt bé i a veure què comencem parlant l'any que ve. Encara m'he de fer el croquis d'aquest 2019. No res, una forta abraçada i un plaer, com sempre. Ciao!